Valore la vostra preocupació i el diners de tant del respecte. Conec els vostres entreteniments. He pogut llegir el procés circular que té València. No faig tan mal a ningú escrivint un llibre per a les meues monges. El vostre llibre és o no una contestació al meu estil. Què faríem si fos així? Algú haurà de reparar tot el mal que heu fet vos i tots els que vos parlen de les dones. Vos demano que creu. Descriviu-me on les dones només saben que pecaríeu i Déu i que entre la veritat dels pecats que denuncieu fa falta una